el partit d'avui sobretot és una victòria molt important, no? Perquè contra un rival directe i està en una posició per davant nostre i ara la fem, no? La llàstima és que ens tenen l'average perquè allí vam perdre de 22, si no recordo malament. Llavors, ens queda aquesta lacra de l'average, però és un partit molt important i complicat de treure. L'hem tret, això és el més important, i després seguir, com a nota negativa, seguim valorant els moments negatius que tenim, els moments que ens costa una mica mantenir, sobretot la intensitat a nivell defensiu. És una victòria molt important per això, perquè és just contra un rival directe i per la situació que estàvem. Ara els empatem, té la rellevància aquesta, que és una victòria per nosaltres i una derrota per un rival directe. D'aquí ara endavant encara queda molta temporada, queden molts partits i evidentment ens pot permetre acabar en tercera posició o inclús lluitar per la segona, si fem les coses ben fetes, però encara queda molt.